aquest vídeo anem a veure com crear una primera trajectòria. Anem a explicar-ho de dues maneres. Primer tenim el robot així en posició. Si el manegem un poc i tal, podem, des d'ací, li podem dir que el trasladem a la posició inicial, que és una posició que tenim ahí gravat. El primer que fem és anar-se'n a trajectòries i puntos. Tenim el Word Object 0 creat, no anem a definir un plano de treball esta vegada, anem a treballar en el Word Object 0, que és un plano que té l'origen així en el peu del robot, en aquestes coordenades, en aquestes orientacions. I el primer que fem és botó dret, creem una trajectòria. Path 10, li dic triangle, molt bé. A continuació, punxo en el robot i vaig a manejar-me, manejo per exemple el robot així, i directament el que vaig a fer és programar una instrucció. Què faré així? Programaré una instrucció per a moure'm a aquest punt que tinc així. I aquesta instrucció vindrà donada per aquesta definició d'ací. Farà un mov L a una velocitat, per exemple, de 200, en Z0, és a dir, que s'aproxime en la ferramenta puntero i en el plano de treball Word Object 0 perquè no en tinc altre. Si li dono a programar instrucció, què passarà? Em diu que va programar-la sobre el Word Object 0, li dic que sí, ell em crea un punt, un target 10, punt 10, i es manejarà en un mov L el punt 10. A continuació, què vaig a fer? Ara em moc, manege, per exemple, així, i li dic que em programa una nova instrucció. Em crea un altre punt, un target 20, i una altra instrucció. Molt bé, el puja amunt i crea una altra, programa una altra instrucció. Molt bé. Puc veure els punts així que em mostra els noms dels punts i tinc que és el target 10, 20 i 30. Si jo això ho prove, mover-se a lo largo de la trajectòria, veuré que el robot es mou allí. Què puc fer? Si vull que tanque fins al punt 10, m'agarra el target 10, l'arrastre i em crearà un altre model al punt 10, el target 10. Prove mover-se a lo largo de la trajectòria. Que vull modificar la velocitat d'esta, me'n vinc així, la velocitat de l'últim moviment, botó dret, editar instrucció, i li dic que la velocitat siga, per exemple, de 1000. Aplique, tanque, torna a provar i veuré com torna més ràpid. Això seria una primera manera de fer una trajectòria directament programant instrucció. Vaig a tancar aquest projecte, no la guarde, torne a obrir-lo i ara el que vaig a fer és a programar unes posicions. Estic així, estic en el Word Object 0, de moment no tinc res, punxa així, mover, el manege, tira avall i programa una posició. Em va dir que està en el Word Object 0. El que vaig a fer és programar un punt en la posició que està ara. És a dir, si deixa caure així damunt, diu crear un objeto en la posició actual del robot, crear un punt en la posició actual del robot i utilitzarà la tarea activa, el objeto de treball i la herramienta que tenga activa. D'esta manera, crees punts. Ara desplaça així, crea un altre punt, target 20, en crea un altre. I què faig? Crea una trajectòria i ara defineix així altra vegada
com abans, 200 i Z10, per exemple, perquè no siga... I m'agarro aquests punts, me'ls deixo així i em crea les trajectòries. Si vull, si prove això, doncs veuré que, efectivament, si manejo el target 10 per a que em tanqui el triangle, doncs ja el tindria tancat. Fija't que així, com li he dit Z10, no m'ha aproximat al punt. Ha fet així una xicoteta, no busca el punt exacte. Què més podíem fer? Fija't que si jo em situe per robot en posició, si ens situen el target 20, ell es fica en el target 20. Si ens fiquen el 30, es fica en el 30, en el 10, en el 10. Imagina que jo vull modificar aquesta posició. Directament punxa així, puja el robot, li dic, vull que el target 30, el punt 30 modificar-lo. Però per això tinc que llevar ver posició, ver robot en posició. Ho lleve, punxa així, puja i ara modifica la posició del target 30. És com si fera un touch-up, no?, sobre aquest punt. Directament el que tinc que fer és modificar posició. I, efectivament, m'ha modificat la posició. Si jo provo això, doncs això seria dues maneres diferents de fer una trajectòria, o bé programar els punts individualment i a continuació fer la trajectòria, o, com hem fet la primera vegada, fer la trajectòria i programar una instrucció en comptes de programar la posició.